Barcelona el tour de presentació dels nous vins de la denominació d'origen Penedès d'aquesta anyada. 39 cellers d'aquesta DO hi han mostrat les novetats als professionals d'aquest sector. L'aposta creixent és per les varietats ecològiques i l'objectiu és consolidar el mercat interior i augmentar l'exportació. Aquestes copes esperen amo i són omplertes amb algun dels 240 penedès que es concentren en aquesta estança. Una quarta part d'aquests vins són ecològics, una xifra que col·loca aquesta denominació d'origen com a líder d'aquest sector a Catalunya i a l'estat espanyol. Aquest tret i el reforç d'una varietat pròpia com el Xarel·lo marquen el rumb del futur dels vins del Penedès. Venint aquí a Barcelona, doncs volem que sigui una mica el lideratge dels vins blancs de Xarel·lo a nivell de Barcelona i a nivell de Catalunya. En aquest moment els vins catalans estan retrobant-se amb les varietats autòctones per tot arreu i el Penedès no és una excepció a través de la Xarel·lo. Hem de veure com això creix en els propers anys d'una manera molt forta. Més de la meitat dels vins de la DO Penedès es venen a Catalunya. Un 25% s'exporta i el 17% es ven a la resta de l'estat espanyol. Una cata com aquesta és una oportunitat per restauradors per trobar nous vins. Las catas te dan la oportunidad de encontrar bodegas nuevas y hablar directamente con los comerciales, al que puede buscar encontrar productos un poquito diferentes. La intenció d'aquesta DO és continuar augmentant l'exportació i conservar i potenciar el mercat de Barcelona, on el públic valora el nivell de qualitat d'aquests vins. Hay alguno que sobresale, pero siempre mantiene una calidad excelente y es un vino muy suave, desde los blancos, los rosados, los tintos igual. I pels aficionats al vi també és una oportunitat, una manera de recórrer tota la comarca en 4 passes i una sola copa. En alguns